causa de la gran quantitat d'aparells que ens envolten, estem acostumats a conviure amb molts cables connectats a tot arreu. Un nou sistema de xarxes sense fils, amb l'estrany nom de Bluetooth, pot fer desaparèixer tots aquests cables. Aquesta connexió permet que diferents aparells parlin entre ells sense haver d'estar en contacte. La relació entre el mòbil i l'ordinador, o l'agenda personal i la nevera, es farà gràcies a un petit xip. Tot i que aquesta connexió sense fils sembla feta per art de màgia, hi ha una explicació tècnica de com funciona. El Bluetooth és una tecnologia recentment nova que el que permet fer és, o el que tracta de fer és que dispositius es puguin parlar entre ells i interconnectar via ràdio de forma senzilla. I està pensat per poder donar una sèrie de connexions de no molta capacitat de transmissió, però que permetin, per exemple, substituir el cablejat al qual estem acostumats en multitud d'entorns, com per exemple podria ser totes les connexions que un ordinador portàtil, un ordinador de sobretaula té respecte al que és el teclat, el que és el mouse, el que és la impressora, el que podria ser un escàner. Per exemple, el que seria una agenda electrònica pot tenir incorporat un dispositiu Bluetooth per fer la interconnexió a un PC, de la mateixa forma que té incorporat un port d'infrarrojos. I, per exemple, el cas que també comentàvem abans del telèfon mòbil, doncs aquest xip o un altre, amb aquestes prestacions es pot incloure dintre del telèfon per fer les funcions de comunicació. Les previsions de futur per al Bluetooth són bones, tot i això també té alguns inconvenients. Bluetooth ho definiria com una tecnologia amb moltes possibilitats de futur. Va avançant poc a poc, però té unas grandes expectativas. Conveniente siempre creo que el primero de todos es el precio. Pero a medida que vaya avanzando, supongo que todo irá bajando el precio y tendrá una gran aceptación por el público, sobre todo por lo de la facilidad. El que los dispositivos no tengan cables, no haya que enchufar en otros sitios o en otros, creo que eso lo hará atractivo de cara al público. La part tecnològica del Bluetooth és difícil d'entendre, com també el seu nom, però aviat podrem començar a notar-ne les conseqüències. La desaparició dels cables de l'ordinador de casa o la bona relació que hi haurà entre el nostre mòbil i el correu electrònic.